El peix irisat. Lluny, a l'alta mar, hi vivia un peix. Però no era un peix corrent, no. Era el peix més bonic de tot l'oceà. El seu vestit d'escates resplendia amb els colors de l'arc de Sant Martí. Els altres peixos admiraven les seves escates i li deien el peix irisat. Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres. Però el peix irisat passava sempre de llarg, callat i orgullós, fent lluir les seves escates. Un dia, un peixet blau s'hi va acostar i el va començar a cridar. Peix irisat, però espera'm. Per què no me dones unes teves escates lluents? Són precioses i en tens tantes. Que t'agradi una de les meves escates. Ai, sí, per favor. Au, vinga, fuig. Espantat, el peix blau se va allunyar. Excitat, va explicant als seus amics el que li havia dit el peix irisat i a partir d'aquell dia ningú no va voler jugar. Li giraven l'escana quan passava. De què li servien al peix irisat les seves meravelloses escates lluents si ja no les admirava ningú? Ara el peix més sol de tot l'oceà era ell. Un dia se'n va anar a l'estrella de mar i li va dir: Però si som molt bonics, com és que no agrada a ningú? En una cova, darrere el banc de corall, hi trobaràs el pop octopus. Potser te podrà ajudar. Li va aconsellar l'estrella de mar. El peix irisat va trobar la cova. Era ben fosca i amb prou feines hi veia. Però de sobte van aparèixer dos ulls lluents que el miraven. T'estava esperant. Va dir l'octopus amb veu fonda. Les onades m'han explicat la teva història. Escolta el meu consell. Regala a cada peix una de les escates lluents. Aleshores, ja no seràs el peix més bonic de l'oceà, però tornaràs a estar content. Però no va tenir temps de dir res. Va desaparèixer. I de dins ell mateix estava pensant que com era possible que hagués de regalar les seves escates tan lluents. Ai no, què podria fer sense elles? De sobte nedant, va tornar a aparèixer aquell peix blau i li va pegar un copet a l'aleta. Peix irisat, sisplau, no siguis dolent. Per què no me dones una de les teves escates lluents? Es va quedar dubtant i pensava. Una escata no possibles, no l'enyoraré. I amb molta cura el peix irisat se la va arrencar. I n'hi va donar una en aquell peix. I va pensar que si feia el mateix amb tots els altres potser se sentiria bé. Després d'haver-les repartides totes, finalment només n'hi va quedar una. Les havia regalades totes, i era feliç com mai ho havia estat. Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres, van cridar tots els peixos. Ja ve. Va dir el peix irisat i se'n va anar content amb els seus nous amics. I conte contat, conte acabat. El peix irisat.